la idea precisament de ser presents per fires era una mica això, per fires tothom surt al carrer i explica el que fa, i això és el que volem nosaltres també, juntament al costat de totes les parades, ser presents també aquí a fires per poder difondre la nostra associació i sobretot per fer socis, que és el que necessitem en aquest moment, el que el país necessita en aquest moment. Catalunya. Catalunya! A nivell de societat civil som un referent en tot allò que té a veure amb defensa de la llengua, defensa de la cultura i reivindicació nacional. Llavors, a nivell territorial, te n'adones que això ha calat, no? Vull dir, de fet, el territori va ser a la manifestació del 10J i, bé, diguéssim, quan et troben aquí, veuen parada, veuen el logotip d'Òmnium, doncs saben identificar-te amb la Muriel Casals, amb l'equip d'Òmnium i amb aquella defensa que es va fer valenta en el seu moment pels drets, diguéssim, polítics i socials del país. Des del territori, concretament des de Girona, feia molt de temps que intentàvem fer arribar aquesta idea a seu nacional. Notem que quan Òmnium es mou en aquest sentit, en un sentit reivindicatiu, però en positiu, és quan realment arrossega gent. Que això no vol dir que les altres coses no moguin gent, però en tot cas aquestes són les que ens col·loquen una mica a la palestra, que és el que ens interessa.